el resultat de les eleccions municipals de maig de 2023 posa de manifest que el 65% de la població de Llinars va votar partits independentistes i que, per tant, existeixen motius per restituir l'estelada mentre no es perdi aquesta majoria independentista al poble. També cal considerar aquesta estelada com a part d'un mobiliari urbà que en el seu dia l'Ajuntament va instal·lar i que, si ha estat malmès, cal reparar. Per aquests motius, l'Ajuntament es compromet a restituir l'estelada de ferro de la rotonda de l'Esportiu en un termini màxim d'un mes des de l'aprovació d'aquesta moció. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Doncs s'acorda que no queda aprovada la moció amb el vot en contra d'uns quants regidors d'Esquerra, amb el vot en contra del PSC, amb l'abstenció d'altres regidors d'Esquerra, amb l'abstenció de Sumem i amb el vot a favor de Fer Poble, del Mall i de Junts.